Han estat 7 dies, però suficients per incloure Andorra al circuit del turisme lèsbic, gai, bisexual i transexual, un col·lectiu que sovint es caracteritza pel seu alt poder adquisitiu. En paraules dels impulsors de la iniciativa, l'empresa original Andorra, la setmana ha estat del tot exitosa. Durant aquests dies, els participants vinguts d'arreu d'Europa han esquiat als dominis de Gran Valira i Vallnord, han passat per Caldea i han provat alguns dels plats típics de la gastronomia del país. A més, el sector hoteler ha registrat una alta ocupació. De tot plegat se n'han fet ressò mitjans internacionals com TV Polaris o Q Travel, entre d'altres. I si de dies ho passaven bé, les nits també han donat molt de sí. Diversos espectacles han amenitzat l'oci nocturn amb actuacions dirigides no tan sols al públic homosexual, i és que iniciatives com aquesta són obertes a tothom. Aquesta nit encara hi haurà un darrer espectacle de clausura d'aquesta primera setmana LGTB al país. Ara, des de l'organització, es pensa en una nova cita que pot tenir lloc la setmana del 14 o 21 de juny. A més, el proper setembre se celebrarà un congrés de la Cambra de Comerç Internacional de Gais i Lesbianes, que podria suposar un pas més per a l'obertura i consolidació d'Andorra al mercat homosexual europeu.